Hola, comencem la segona temporada d'octubre amb aquest tuit del PSC. Ara mateix tenim la negociació dels pressupostos de l'Estat, el repartiment dels fons europeus contra la Covid i s'apropen unes eleccions catalanes. Per tot això, els propers mesos es parlarà molt de números i d'euros i caldrà estar molt atentes. Per això ens hem fixat en aquest tuit on el PSC demana que la Generalitat dediqui a salut l'equivalent al 7% del Producte Interior Brut català. Analitzem una miqueta la situació. Segons l'Enciclopèdia Catalana, el Producte Interior Brut és el valor de tots els béns i serveis finals produïts en un país o territori durant un any. És majoritàriament sobre aquest valor on els governs apliquen un percentatge, els impostos, per tal de nodrir els pressupostos públics. Això seria el que es coneix com pressió fiscal. La definició de pressió fiscal és la relació que hi ha entre els ingressos de la hisenda pública i el Producte Interior Brut. A Espanya i a Catalunya, la pressió fiscal és l'equivalent a un 35% del PIB. Per entendre'ns, si el PIB fossin 100 euros, la recaptació serien 35 euros. Actualment, la Generalitat dedica l'equivalent al 5% del PIB a salut. Així, de cada 100 euros de PIB, 5 euros són per salut. Però atenció, aquests 5 euros no surten del PIB, sinó que surten dels 35 euros recaptats. Què demana el PSC? Doncs que en comptes de 5 euros del pressupost, es dediquin 7 euros del pressupost. És possible fer això? A Finlàndia tenen un PIB similar a Catalunya i fa temps que dediquen l'equivalent al 7% del PIB a salut. Com hem vist, a l'Estat espanyol la pressió fiscal és d'un 35%. A Finlàndia, en canvi, és d'un 42%. Si fem unes senzilles regles de 3, podrem veure que aquesta diferència és important. Amb una pressió fiscal del 42% sobre el PIB, Finlàndia recapta 42 euros en impostos per cada 100 euros de PIB i d'aquests 42 agafen els 7 euros per sanitat. Això suposa un 16% del seu pressupost total. En canvi, a Catalunya, com hem vist, per cada 100 euros de PIB es recapten 35 euros i és d'aquests 35 euros d'on han de sortir els 7 euros que demana el PSC per sanitat. Això suposa un 20% del pressupost. I aquí tenim un primer problema. Per dedicar l'equivalent a un 7% del PIB a salut, com fa Finlàndia, o es recapta, com recapta Finlàndia, o es treuen els diners d'altres partides de la Generalitat per dedicar-ho a salut. Durant 40 anys, PP i PSOE han decidit que Espanya no es recaptaria com a Finlàndia. Ho vam explicar en un altre vídeo d'octubre. Durant els governs de Zapatero i Rajoy es van apujar els impostos a les rendes dels treballadors. El 2007 les persones aportaven un 68% dels diners i les empreses un 23%. El 2018 les persones aportaven un 77% i les empreses un 13%. Una empresa amb 300.000 euros de facturació va pagar un 14% d'impostos sobre el benefici. Una empresa amb 1 milió d'euros de facturació va pagar-ne un 19% i una empresa entre 2 i 3 milions de facturació va pagar un 21% d'impostos sobre el benefici. Si seguim pujant ens trobem amb una bona sorpresa. Una empresa amb 100 milions de facturació va pagar un 11% d'impostos. Una amb 500 milions va pagar un 8,5% i una amb 1.000 milions va pagar un 6,04%. Sembla, llavors, que l'única manera de passar de l'equivalent del 5% al 7% del PIB amb salut a Catalunya seria treure els diners d'una altra banda del pressupost actual. Aquí, normalment, el PSOE, Ciudadanos, el PP o Vox solen dir que el que s'ha de fer és tancar les ambaixades o TV3 i dedicar aquests diners a salut. Anem a fer comptes. Una pujada del 5 al 7% del PIB en salut suposaria uns 5.000 milions d'euros addicionals al pressupost de salut. Els pressupostos de TV3 i d'Acció Exterior sumen 316 milions d'euros. Així que per fer el que diu el PSC caldria tancar TV3 i Acció Exterior 17 vegades seguides. O tancar els Mossos, les escoles i eliminar el pressupost per cultura. Faria això el PSC si governés? Però a banda d'això, la proposta del PSC té un altre problema. Hem vist que Finlàndia recapta el 42% del PIB en impostos. D'aquest 42% de recaptació sobre el PIB, Finlàndia té el 100% disponible per poder invertir, si ho creu convenient, l'equivalent al 7% del PIB en salut. Això no passa a Catalunya. La recaptació fiscal feta a Catalunya s'envia a Madrid i des d'allà es reparteix entre les diverses comunitats autònomes. Segons les dades del Ministeri de Hacienda d'Espanya, el 2014 van tornar a Catalunya 9.900 milions d'euros, menys dels que es van recaptar, una quantitat equivalent al 5% del PIB català. Això vol dir que la Generalitat no disposa de la totalitat dels impostos recaptats sobre el PIB català. Demanar una inversió pressupostària equivalent al PIB
Sense que els pressupostos tinguin com a base els recursos provenents de la pressió fiscal relativa a aquest PIB, és, com a mínim, publicitat enganyosa. En aquest vídeo no tractarem l'apassionant tema del finançament ni de les balances fiscals. Ja en tindrem de temps per aquests temes i sense oblidar-nos tampoc de com de malament es gasten els diners a Catalunya. Però ara ens preguntem, d'on han de sortir els diners que demana el PSC al tuit? El PSOE apujarà els impostos als que no paguen i deixarà tranquil·les a les classes assalariades que sí que paguen? Es proposaran canvis al sistema de finançament de les comunitats autònomes? O només es tracta de fer algun tuit per veure si entabanen algun despistat? Al llarg dels últims anys, el debat sobre el finançament català ha quedat en segon pla, però Pablo Casado sap que, de moment, els destins econòmics de Catalunya i Espanya continuen units. I si no, mireu què ha dit aquesta setmana Pablo Casado. Yo le he propuesto la creación de una agencia nacional para la recuperación económica de España. El evitar la discrecionalidad y el clientelismo en las ayudas, tiene que haber un órgano independiente. Las funciones, no me quiero alargar, serían priorizar las inversiones, elegir los proyectos. Creo que no es buena idea que haya una agencia en Moncloa. Eso tiende al clientelismo, si me permiten la expresión, al peronismo. Son unas ingentes cantidades de dinero que tienen que tener la supervisión europea, pero creo que también tiene que tener la objetividad a la hora de conceder esos proyectos para España. El missatge entre línies és clar, oi? Si mirem l'opinió del PSOE, la cosa no millora. Fa pocs mesos, quan els valencians van portar el tema al Congrés, la resposta de la ministra María Jesús Montero va ser aquesta. Y eso es lo que creo que no puede ser lo que prime en el reparto de una cantidad tan importante como 16.000 millones. Mire usted, yo creo que los ciudadanos necesitan unidad y en este momento no quieren confusión y quieren que se le transmita por parte de los poderes públicos las ideas claras. No enredemos, no inventemos problemas que no existen. Simplemente arrimemos el hombro porque este virus nos necesita a todos. Per Montero, tot plegat són problemes inventats, per nosaltres no. I per això, aquesta temporada, a octubre, pararem especial atenció als números i a com van i venen els euros. I una última pregunta que li volia fer, senyor president. Escolti, tot això que vostè ha dit que farem, qui ho paga? Qui ho paga? Perquè, és clar, si com sempre ho ha de pagar un increment de l'índex de Gini de més desigualtat, ho ha de pagar aquelles deciles de la població que ja estan pagant massa, si no podem aconseguir que aquestes coses es reparteixin en aquest sentit, senzillament no estarem fent bé la feina. Moltes gràcies. Si us ha semblat interessant, compartiu-lo. I recordeu que el canal Octubre no rep subvencions públiques ni accepta publicitat. El vídeo que acabeu de veure ha estat possible gràcies a les donacions i subscripcions dels nostres lectors. Moltes gràcies. Aquest dijous 10 de setembre al matí, l'advocat Andreu Vandeneyde va fer un fil de Twitter explicant la situació que estan vivint a la presó Oriol Junqueras i Raül Romeva, condemnats a 13 anys de presó per haver organitzat el referèndum de l'1 d'octubre. Creiem que tothom ha de saber el que està passant. Crec que és just que traslladi com a dada d'interès públic quines són les condicions en les que compleixen la pena els meus clients, Oriol Junqueras i Raül Romeva, després de la decisió del Tribunal Suprem de retirar-los qualsevol sortida de la presó en el marc de la pandèmia. Més enllà de que portin quasi bé 3 anys presos, més de 1.000 dies, i hagin estat en 3 presons diferents, s'hagin sotmès a judici en situació de presó i se'ls hagi vulnerat la immunitat, segons el Tribunal de Justícia Europeu, les condicions concretes en les que compleixen condemna són aberrants. Fa més de 40 dies que cap d'ells pot tocar a cap dels seus familiars, ni dona ni fills, i parlen 40 minuts setmanals a través del vidre, 24 hores tancats al mòdul sense activitats. Això és pitjor que el que suporta qualsevol pres en circumstàncies normals, inclosos els casos de terrorisme. No tenen cap tipus de sortida ni permís, cap ni un, per decisió d'un Tribunal Suprem que no tenia competència per a restringir les sortides, i no el tindran segurament fins l'any 2021. Aquest cop no ha estat el sistema penitenciari,
que els havia atorgat un règim amb sortides, sinó un Tribunal Suprem que ha ordenat, en un context d'emergència sanitària, que la pena es compleixi en aquestes brutals condicions sense cap tipus de pietat. El Tribunal Suprem no ha actuat respecte de tots els presos, ha actuat exclusivament respecte dels presos polítics. L'únic que podem fer nosaltres és defensar-los fins al final i, sobretot, recordar-los cada dia perquè aquest tràngol el passin sabents acompanyats. Miquel Iceta és un mentider. No és una opinió. Mirin vostès mateixos. Aquest dimecres al Parlament, Iceta ha dit això. Tercer o quart tema que ha tractat. Taula pel diàleg. Escolti, cadascú que posi els punts de l'ordre del dia que vulgui. La gràcia de la taula del diàleg és que no hi havia una limitació prèvia de temes. Ara escoltem Carmen Calvo, vicepresidenta del Gobierno i companya de partit d'Iceta. Este Gobierno no aceptará nunca el planteamiento de un referéndum de autodeterminación. Debe ser 100 veces que lo hayamos dicho, pero lo volvemos a repetir. Nunca. Escolti, cadascú que posi els punts de l'ordre del dia que vulgui. Potser no és notícia que Miquel Iceta sigui un mentider, però per dignitat democràtica no podem deixar passar aquesta presa de pèl. No podem acceptar que ens menteixin a la cara mentre el PSOE continua amb la repressió. La setmana passada vèiem com la Fiscalia segueix perseguint els manifestants de la Jonquera i aquesta setmana hem sabut que demanen 5 anys de presó a les persones que van tallar la Ronda de Dalt per protestar contra les sentències. I davant d'això ens segueixen parlant de diàleg amb el PSOE. Avui al Congrés el PSOE ha votat impedir que el CIS pregunti a la gent per la monarquia. De veritat algú creu que un partit que prohibeix fer una enquesta sobre la monarquia parlarà d'un referèndum a Catalunya? I per acabar d'arrodonir-ho, hem de sentir que el gobierno del PSOE és un gobierno progressista. El gobierno progressista que en plena pandèmia s'ha gastat 2.100 milions d'euros en comprar blindats per l'exèrcit. El gobierno progressista que ha ajudat a fugir el lladre de Juan Carlos de Borbón amb mínim 100 milions d'euros. El gobierno progressista i d'esquerres que no ha estat capaç de fer cap regulació contra l'augment de preus dels lloguers, però diu que els independentistes que ho intenten són de dretes. El gobierno progressista que aplaudeix amb les orelles l'escandalosa fusió de la Caixa i Bankia. Per cert, a octubre estem treballant en un vídeo sobre el tema que us posarà els pèls de punta. I per acabar amb la burla, tot indica que demà, un altre cop, la democràcia quedarà suspesa a Catalunya i un altre president, triat democràticament, serà derrocat pels mateixos jutges que fan manetes amb Vox a les acusacions. No és broma, el mateix sistema judicial que protegeix la corrupció d'un lladre com Juan Carlos de Borbón, que va ser triat per Franco, inhabilitarà un president de la Generalitat escollit pel poble, per penjar una pancarta. Doncs avui mateix Carmen Calvo ha dit que com que Torra serà inhabilitat, no podrà seure a la taula de diàleg. Res del que he dit és notícia, però encara que ho sapiguem, no podem callar. Ens menteixen a la cara cada dia. És necessari rebatre'ls cada dia. Si no ho fem, la seva mentida triomfa. Passa-ho.